El projecte Veïnes per Veïnes és un projecte que cerca crear una xarxa de proximitat, una xarxa comunitària, formada per professionals i per voluntàries, per donar un servei de proximitat en atenció i recuperació a les dones, per donar un acompanyament en els seus processos de violència masclista. El projecte Veïnes per Veïnes, dut a terme per Associació Èlia, en forma part tant professionals de l'àmbit de la psicologia, criminologia o sociologia, i després també per un grup de voluntàries sensibilitzades i formades en violències masclistes. Per dur a terme aquest projecte, primer iniciem una selecció del voluntariat. Aleshores, realitzem una criba, realitzem acollides ja siguin individuals o grupals, fomentem aquesta formació interna, també oferim formació externa, per anar actualitzant coneixements i experiències de cara a les voluntàries. Sempre hem d'anar en compte quan diu activar geolocalització, perquè tu estàs donant unes dades exactes del lloc en el que tu estàs. Me encontraba bastante deprimida, no sabía qué hacer ni dónde dirigirme y ellos me ayudaron a situarme y a acudir a los sitios oportunos para poder resolver mi problema. Des de Veïnes per Veïnes, sempre en perspectiva de gènere, promocionem aquest acompanyament, ja sigui emocional, presencial, de seguiment telefònic, online. Les acompanyem a Ciutat de la Justícia, visites amb treballadores o treballadors socials, on elles sol·licitin. Jo crec que els acompanyaments són molt importants perquè quan has passat una situació tan traumàtica com és un procés en què hi ha implicades agressions per violència de gènere, durant un temps necessites saber que pots comptar amb algú que et fa costat. I moltes vegades les dones que estan a l'associació, malgrat que tenen ajuda de familiars i d'amics, a vegades conèixer algú que no és tan proper i amb qui pots parlar t'ajuda a refer-te una mica i a empoderar-te, sobretot. Ellas me acompañaban a ver a la abogada, también me acompañaban a los días del juicio, estaban conmigo, con que estuvieran conmigo me sentía más tranquila. Te enfrentas a esta situación y que no es agradable y que en el fondo vas hundida. Ellas te dan apoyo moral. Elles ho fan soles i nosaltres fem una mica, això, simplement d'acompanyant i de convidat de pedra del que elles necessiten. També organitzem trobades de dones per fomentar aquesta sororitat, aquesta força del grup entre dones. El valor que tenen les trobades per mi sobretot és de donar la possibilitat a les dones que formen part de l'associació de conèixer-se entre elles, veure que les situacions per les que passen poden ser compartides i que els donen l'oportunitat de divertir-se en un horari en què poden també compartir l'estona amb els seus fills i filles, perquè sempre procurem que siguin en caps de setmana o en horaris de tarda. Hablamos, sé que estoy entre personas que me comprenden, que me entienden, porque están pasando más o menos con lo mismo. Cuando estás en estas situaciones, más bien no tienes amigas. Normalmente la persona con la que tienes los problemas te aparta de tus amigas, no sales, estás deprimida. Arriben amb un desgast emocional, amb un aïllament provocat per la violència, i aleshores, a poc i a través d'aquest suport i d'aquest acompanyament en el seu procés, veiem un apoderament, una transformació, un enfortiment, un crear xarxa. Gracias a la asociación yo he tenido más confianza, más decisión para acudir a sitios, para moverme, para buscar amistades, para hacer algo más que encerrarme en mi casa. Les dones que han patit una situació de violència de gènere, fonamentalment el que necessiten i el que totes tenen en comú és la necessitat de recuperar el control sobre les seves vides i de tenir la capacitat de prendre decisions en tot el que els afecta a elles i a la seva autonomia personal. El valor comunitari d'aquest projecte és transformar la societat civil en agents actius de canvi i de suport i de proximitat envers aquestes dones que han viscut o viuen procesos de violència masclista. A las mujeres que están sufriendo en la situación de violencia de género, que no se queden en casa, que busquen apoyo, que se informen, que no se acobardarsen, que la vida sigue y que el hecho de salir de ese problema es el principio de empezar a vivir.